Mètode per posar el nòrdic dins del llençol. Sense problemes. Primer despleguem el nòrdic i la funda. Després el fiquem a dins. Això és un puntet. Una punta que toqui amb l'altra punta i ara toca l'altra. I aquí tenim ja el nòrdic més aviat posat a dins. I ara, sense el mètode Pérez Izquierdo, ens pugem un llit que també va millor i sacsejant i tatxant, ja tenim el nòrdic ficat a la funda en menys de minuts o menys de 2 minuts segur. Un cop això ja el podrem ficar al llit. Això sí, abans de gravar el vídeo assegureu-vos que la càmera tingui bateria o piles en cas que vagi amb piles. Amb il·lusió!